ha de vetllar pel bon funcionament de la ciutat a fi de garantir el benestar diari de la ciutadania i contribuir al desenvolupament de la ciutat. Ens cal una ciutat on funcionin els serveis, que evolucioni i es transformi i que avanci d'acord a les noves tecnologies. Els serveis municipals actuals, que assumeix la gestió i optimització de l'espai urbà i el territori municipal, no garanteixen la prestació dels serveis a la ciutadania cercant la qualitat ambiental i el confort de les persones. Ens cal, doncs, especialitzar i digitalitzar aquests apartaments i serveis per aconseguir la màxima eficiència en la gestió i això és estalvi econòmic. Cal seguir avançant i proposant noves eines, al nostre entendre fonamentals per a la nova ciutat que la societat actual ens planteja. Mataró no es pot quedar enrere. En els últims anys, les licitacions referents amb l'execució de projectes i serveis envers l'espai públic ha augmentat considerablement, tant a nivell econòmic com a volum d'execució. Analitzar la gestió i l'actualització que es porta a terme des del nostre Ajuntament, proposem la millora en l'especialització i digitalització dels corresponents departaments d'obres i manteniment. La conseqüència de tot això es deriva en una presa de decisions d'inversions sense una base sòlida, al treballar amb dades no connectades que fan que les inversions es retardin i amb major cost econòmic. Comporten un manteniment deficient dels sistemes que depenen de les administracions. Finalment, existència de problemes en l'execució d'inversions en infraestructura per a serveis afectats. Mitjançant els processos de digitalització, els avantatges obtinguts són informació compartida interdepartamental, la gestió mediambiental que millora molt i també l'aplicació de sistemes Big Data per a la presa de decisions en gestió, aplicació a la digitalització per poder establir nous criteris i objectius en l'adjudicació de contractes. Això aplica directament a la digitalització de l'administració i a la transparència en els processos administratius. Per això preguntem, quina és l'estratègia i establiment d'objectius que segueix l'Ajuntament per especialitzar i formar els diferents departaments? I, segon, en cas d'aplicació, quins són els resultats obtinguts i les propostes de futur?